Estem a la Rambla, a la Diada de Sant Jordi, i com us podeu imaginar, doncs això està ple de gom a gom. Avui és el dia de vindre a la Rambla, és el dia de, evidentment, felicitats a tots els Jordis, a les Rodines i de regalar llibres, de regalar roses. Però bé, segueixen passant coses a la ciutat. No només es passeja per la Rambla i es compren llibres, però segueixen passant coses. I jo el que us voldria destacar del que ha passat darrerament és tot aquest afer dels Jocs del Mediterrani. Al final el tema, ja ho sabeu, és molt senzill, que va fer la proposició. Estan fent coses molt mal fetes als Jocs del Mediterrani i senzillament el que volem és un canvi a la direcció dels Jocs. Res més que això. Nosaltres, pals a les rodes, no en posarem. Ara, tampoc col·laborarem amb una persona que considerem que ha fet les coses molt mal fetes i fins i tot crec que hi ha indicis més que raonables de que ha fet actuacions absolutament irregulars. I ja està, mireu si és senzill això. Aquí ho pot fer dues coses, plegar-se a tot això i col·laborar-hi, o mantenir-se ferm en la seva decisió. Nosaltres ens hem decidit a mantenir-nos ferms, entre altres coses perquè estem segurs que tenim la raó. I a més ho estem fent d'una manera molt responsable perquè, com us dic, pals a les rodes no ho fiquem ara, tampoc volem participar d'aquesta cerimònia. Escolteu, res més, us recomano que compreu llibres, sobretot d'autors tarragonins, que n'hi ha molts, hi ha novetats interessants, i també, per què no, doncs, que regaleu roses i que disfruteu d'un dia que a més és magnífic, no? Avui fa un dia espectacular i val la pena passejar per la Rambla. Bon Sant Jordi a tots. Bon Sant Jordi.